Sí, senyor Salvatierra. Sí, deia, en el ple municipal del 30 de desembre de 2020, l'alcaldessa de Tiana va admetre que havia introduït ella mateixa en persona dades de veïns i veïnes de Tiana a la plataforma Decidim dels pressupostos participatius obtingudes per WhatsApp al marge del sistema de votació regulat en el decret d'alcaldia 104/2020 de 19 de febrer. S'ha reunit la Comissió de Garanties del procés de pressupostos participatius sobre inversions al pressupost 2021 per analitzar aquesta situació? Sí, moltes gràcies. Bé, aquesta afirmació no és ben bé certa, senyor Salvatierra. Tornem amb algunes incongruències en relació a les afirmacions que jo faig com a alcaldessa i ja hem tingut algun debat sobre això. Jo introdueixo unes dades que no se'm remeten per WhatsApp, sinó que és un full en Word. Mal. D'aquestes dades, jo li pregunto concretament en el regidor si té les autoritzacions i ell em respon que sí. Per tant, jo entenc que té totes les dades firmades. Quan jo entro les dades no sabia que s'havien recollit aquestes dades que s'havien recollit per WhatsApp i penso que això és un element important. Quan rebo la informació de que no és així, doncs li dic que les ha de recollir i tenir totes les butlletes. A la Comissió de Garanties sí, es va convocar. Es va convocar primer la Comissió de Treball i després la de Garanties. Per tant, sí que es va fer i la decisió va ser la que ja coneixen, senyor Salvatierra, i és que fins al dia 22 qualsevol persona que hagi votat en els pressupostos participatius o qualsevol altra persona que pugui votar ho pot fer-ho i la que ha votat pot revisar el seu vot, validar-lo o canviar-lo, que ja sap que és la situació en la que ens trobem i no som dia 22, per tant, doncs encara no hem tancat aquest període. Sí, perdó, que no trobo el botó de la mà. Bueno, però ja estàs parlant, no pateixis. La pregunta deia, a veure, la busco, va admetre que havia introduït ella mateixa en persona dades de veïns i veïnes de Tiana a la plataforma Decidim dels pressupostos participatius obtingudes per WhatsApp. Això és un error, jo no vaig admetre això, jo vaig admetre que vaig introduir dades que el senyor Hernández em va facilitar. Vale. Jo no les vaig obtenir per WhatsApp, senyor Salvatierra. No, però vostè va admetre haver introduït dades que havien estat obtingudes per WhatsApp. Que havien estat obtingudes per WhatsApp sí que ho van admetre i vostè mateixa. Per tant, La pregunta és, s'ha reunit la Comissió de Garanties del procés dels pressupostos participatius sobre les inversions al pressupost 21? Un element també... Hem acabat, senyor alcaldessa. Perdó, senyor Salvatierra, em pensava que havia acabat. Digui. Acabo de seguida. No, primer feia referència al que diu la pregunta, i és que les dades van ser obtingudes. L'altra cosa és que vostè no sapigués o com les va rebre vostè, això no ho sé. No, que no sapigués, senyor Salvatierra, és important. Val, veig que li hem posat tota la responsabilitat del senyor Mateu, que consti que nosaltres en cap moment vam dir ni el nom del regidor ni el grup polític ni res, perquè creiem que aquí on hi ha la irregularitat és en l'entrada d'aquestes dades que tenen aquesta procedència. I vostè hauria hagut de saber realment com havien estat obtingudes aquestes dades abans d'entrar-les amb un element que nosaltres considerem important, que ja ho vam debatre i no vull tornar a obrir el debat, sobre el fet que un alcalde pugui tenir un perfil d'administrador. Però jo volia deixar clar. Només una cosa que crec que és important. Hem parlat de transparència. Per cert, el senyor Robles parlava que el WhatsApp municipal és transparència. No, això és atenció ciutadana. Un WhatsApp municipal on tu pots... I això, si vostè vol, és millorar l'eficiència de la gestió municipal, un WhatsApp. Però no és transparència, perquè aquest número de telèfon no posen obert dades. La transparència és una altra cosa. La transparència seria, per exemple, que la nota de premsa que van fer o aquell comunicat de govern que... Bé, dubtosament, jo no crec que això es pugui fer des dels mitjans municipals perquè era clarament partidista, però en aquell comunicat vostè, senyor alcaldessa, va amagar informació perquè no va... Aquest relat dels fets que vostè ens diu avui i que ens va dir en el ple extraordinari, que era que vostè havia introduït manualment aquestes dades obtingudes, que van ser obtingudes, així desfaig l'ambigüitat, que van ser obtingudes per WhatsApp,
Vostè això no ho deien en aquell comunicat. Ens van amagar informació, ens van mentir, en certa manera. Per tant, la transparència seria que vostè, en aquell comunicat, hagués dit: demano disculpes perquè ha passat això. He entrat unes dades amb el perfil d'administradora com a alcaldessa que van ser obtingudes d'una manera que se saltava clarament i de manera flagrant el propi decret d'alcaldia, on està absolutament normativitzat com s'obtenen aquestes dades dels pressupostos participatius. Això seria transparència. Si no es diu això, és ocultisme, és amagar uns fets. Explicar-los a posteriori, quan l'oposició ho denuncia, això ja no val. Això ja no és transparència. Això ja és una actitud reactiva a conseqüència d'una acció de l'oposició que vostès consideren, com sempre, demagògica i allunyada de la realitat i que ho fem només per destruir, etc etc. Però, en tot cas, els fets són aquests. Vostès van comèixer unes irregularitats i ens ho van amagar. Ens ho van amagar. Gràcies per la resposta de la reunió de la Comissió de Garanties. Creiem que la decisió que es va prendre no és l'adequada. El propi reglament permet que es pugui ampliar aquesta Comissió de Garanties. Doncs, si més persones demanen formar-hi part, jo mateix, ja ho sap, li he escrit una carta demanant formar part de la Comissió de Garanties i espero que la tornin a convocar en breu i puguem assistir-hi i poder transmetre això directament a la Comissió de Garanties. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha la mà de la Susana Capell. Senyor Capell. Sí, bona tarda. En relació a les paraules que vostè deia, senyora alcaldessa, de donar exemple als ciutadans i ciutadanes de Tiana, entenc que ara és el moment de fer-ho. Aquests fulls Word, exactament, que surten avui, que no van sortir en el ple del dia 30, podria explicar qui omple aquests fulls Word, amb quina informació i com arriben, no? Perquè ara això ens canvia una miqueta i sí que, per donar exemple, com deia vostè mateixa, jo crec que seria el moment de fer-ho per als tianencs i tianenques. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Capell. Si podeu baixar la mà, perquè després no us veig. Jo segueixo dient que hem sigut transparents, que s'ha donat una solució perquè qualsevol ciutadà que pugui estar dintre d'aquesta ombra de dubte de que les coses no s'han fet correctament, es va obrir el període. Va ser una decisió que la tècnica de participació ciutadana, com a membre de la Comissió de Garantia, es va fer les consultes sobre la influència de la qüestió de la validesa del procés de la plataforma Decidim a Diputació de Barcelona. Es va parlar amb la consultora contractada, que és la que assessora durant tot el procés, i en el secretari municipal per fer l'anàlisi tècnic dels fets i la valoració i la seva afectació sobre la validesa del mateix. Entenc les seves opinions, són opinions, no eren membres de la Comissió de Garanties en el seu moment, per tant, no van estar dintre del debat de la situació. Hagués estat, jo vaig dir en el seu moment, agraïda de que en formessin part, i per tant, de l'anàlisi i l'avaluació dels fets que van sorgint en el seu moment, doncs es va prendre la decisió d'ampliar el termini, i el termini és fins al dia 22 de gener. I vinc. Moltes gràcies per les seves aportacions. Senyora Capell, sí? Sí, no, igual no he fet bé la pregunta o jo no he entès la resposta. Aquest fulls Word amb una informació confidencial, se suposa, per un vot, com arriben a les seves mans? No ho acabem d'entendre. És que, sisplau, l'exemple, comencem-lo aquí. És a dir, d'un grup de WhatsApp arriben unes dades, ara anem a uns fulls de Word, que després anem a unes butlletes. Entendrà que això transparent no és, no? Ni aquí, ni a cap altre ple de cap ajuntament de Catalunya. Espero que la democràcia, aquestes coses, no ens passin, eh? Podria explicar, si us plau, aquests fulls Word, com apareixen aquestes dades? Perquè, a més, són, bueno, la protecció de dades. Hi ha un reglament i una legislació darrere d'això. Per tant, no sé si ho pot explicar. Gràcies. Sí, jo puc explicar-ho, però és que crec que ho hem explicat reiteradament, i això és un tema que es va tocar i es va parlar en la Comissió de Garanties en el seu moment, i s'ha donat el resultat. Vostès volen culpabilitzar-me, vostès volen que jo no sigui transparent, que he manipulat, que el que vulguin, senyora Capell. Jo ja vaig dir en el seu moment que les dades d'aquestes persones a mi me les va transmetre el senyor regidor. I aquí està, i el senyor regidor li vaig preguntar si tenia les autoritzacions. I ja els hi he respost això 50 vegades, que els hi vaig respondre en l'altre ple. Senyora Capell. Sí.
No ho entenc. Llavors els fulls Word què són? Quines dades tenen els fulls Word, sisplau? No, li diré aquí en públic les dades que té el full Word. Home, si vostè diu que entra unes dades amb aquests fulls, aquests fulls com apareixen? La Comissió de Garanties hagués sabut quines dades s'havien entrat i si volen, i el senyor Salvatierra estarà dintre de la Comissió de Garanties. A veure, senyora alcaldessa, el diumenge, quan vostè diu que entra les dades, quan es va reunir aquesta comissió el dissabte per dir que aquestes fulls Word, que no eren butlletes, eren vàlides? Senyora Capell, el punt de la pregunta és si s'ha reunit la Comissió de Garanties dels Pressupostos Participatius sobre les inversions del pressupost 21 per analitzar aquesta situació. Sí, es va reunir, senyora Capell, i ja hem entrat en debat i ja els hi he respost. Però de la seva resposta apareix un element nou, que són uns fulls de Word. Entengui que la nostra responsabilitat com a oposició i regidors per transparència d'aquest Ajuntament, és aquesta pregunta, senyora alcaldessa. No ha respost d'on surten aquests fulls Word. Sí. No ho ha respost. Senyora Capell. Digui, no ho vull respondre, perfecte, però no m'aneguem, sisplau. Senyora Capell, en quin moment m'he amagat que aquell full Word me l'envia el senyor Mateu? Els he respost tres cops. Tres. No, el ple del dia 30, perdoni'm, igual ho he entès jo malament, però eren via WhatsApp. Això he volgut aclarir perquè vostès diuen que jo ho he rebut a través del WhatsApp. Jo no rebo al WhatsApp les dades personals, rebo un full Word, d'acord? Rebo aquest full Word, senyora Capell. Llavors, amb aquell principi de confiança que vostès parlaven en el ple del dia 30, aquell principi de confiança del senyor regidor Hernández, que posa aquestes dades rebudes en un WhatsApp, les escriu en un full Word que li porta a vostè dissabte o diumenge i vostè entra les dades a l'aplicació i el dilluns demanen les butlletes. És així? Per entendre-ho. No. I que les persones que ens escolten ho puguin entendre. No és així. Vale? Doncs com és, sisplau, el circuit? Bueno, jo penso que ja ho he respost, senyora Capell, i hi ha altres mans aixecades, el senyor Salvatierra i el senyor D'Arbre. Senyor D'Arbre, la tenia vostè abans. El micro, senyor D'Arbre. Sí, jo crec. La tenia abans el senyor Salvatierra, però si és igual, senyor Salvatierra, jo entenc que la pregunta ha quedat suficientment contestada. No és una pregunta d'aquesta pregunta, si vol la faci el senyor Capell. Però vull dir, donar voltes és voler sentir sempre el que volen sentir. No, és altra realitat a part de les que volen sentir vostès. I ha explicat clarament l'alcaldessa el que els havia de dir, les explicacions les ha donat clares i transparents. Si vostès pensen que no, doncs bueno, sortirem d'aquí. Jo crec que ara ho estic entenent. No, clar, bastant clar que es van cometre unes irregularitats. A mi el tema del Word encara em preocupa més, perquè ja no és una deixadesa, perquè el procediment no és entrar unes dades via Word obtingudes saltant-se la norma europea i la legislació espanyola de protecció de dades personals. Això és que en cap cas es pot fer i per què ho va fer diumenge des del seu perfil? No podíem esperar a regularitzar-ho. I després, quan s'adonen, perquè Junts per Tiana ho ha denunciat, van corrents a blanquejar unes dades que tenien en negre buscant a córrer cuita aquests justificants. Clar, em permetin que ens extenguem en aquest punt perquè és que és molt rellevant i vostè no es pot escudar dient haver assistit a la Comissió de Garanties. El ple municipal està per sobre la Comissió de Garanties i crec que ha de donar encara més explicacions tenint en compte que el ple és públic d'una irregularitat, jo crec, molt i molt greu i que cada cop que s'explica més encara veiem coses més irregulars i encara ens ha sorprès més d'aquesta actuació i d'aquesta deixadesa. Moltes gràcies.